moltes gràcies per la seva presència i gairebé és molt difícil d'imaginar una Catalunya sense el Barça, gairebé diria un món sense el Barça, perquè hi ha seguidors a tot arreu que es compten per milions, i és molt difícil imaginar-se també un Barça sense la passió que desperta, que fa que un soci, en Víctor Font, hagi aixecat el dit, ara ho fa un any concretament, i hagi dit em presento a les eleccions a la presidència del Barça el dia que es convoquin, que inicialment això és l'estiu del 2021, d'aquí 2 anys. De manera que, senyores i senyors, amb tots vostès, el soci del Barça, Víctor Font Manté. I de fet, un dels plans que nosaltres tenim és intentar fer tota la feina possible i de fet estem planificant fer una jornada de treball en els propers mesos per poder plantejar models alternatius de manera que si aquest projecte arribés a bon port poguéssim canviar el tema del sistema dels avals. El fet de poder anar identificant persones durant els últims anys, fer-los aquesta reflexió i que es anessin pujant al barco va ser el que ens va impulsar fa un any a aixecar el dit i bàsicament dir que endavant. La transformació del model econòmic, a part de protegir-nos d'un possible risc de conversió en societat anònima, també ens ha de possibilitar generar més recursos per poder reforçar els pressupostos de les seccions i poder competir pel millor talent. Nosaltres creiem que el moviment penyístic és també un altre tret diferencial que té la institució. Poder vehicular el barcelonisme arreu del món a través de les penyes és únic. Nosaltres volem que qui prengui la decisió de qui ha de ser l'entrenador, que no sigui jo o que no sigui persones com jo que no en sabem tant de futbol com el Xavi o com el Pep i que siguin aquestes persones les que triïn l'entrenador. En comptes d'animar a que la gent alliberi, animar a que la gent vagi al camp, de manera que si vas al camp premiem la fidelitat i els preus dels abonaments siguin més baixos per a aquells que van al camp. Com que aquest és el primer aniversari, no hi ha aniversari sense què? Sorpresa!